El valoro molt positivament. Vàrem augmentar el nombre de vots respecte al 2011 i això, amb el moviment de partits polítics que n'hi ha hagut i amb el moviment també de vots, l'augment de vots que han patit altres partits, nosaltres considerem que han sigut un bon resultat i per això estem governant. Demanar a l'organigrama del personal i començar a donar a conèixer, presentar-me a cadascun dels treballadors del nostre municipi. La il·lusió és molt important per prendre decisions, la il·lusió, la responsabilitat i les ganes de fer feina. Són aspectes emocionals, i a vegades no està molt de moda parlar de l'emocional, però per mi són valors i l'autoresponsabilitat, l'autoexigència de millorar i d'escoltar la gent des de la proximitat, per mi són els valors fonamentals per fer una tasca el millor possible. Sí, jo tinc plena dedicació completament temporal, però per motius laborals tinc una ocupació, diguem-ne, a jornada parcial. No seria una dedicació completa, però sí que estic en tràmits de deixar la feina, per el meu càrrec porta un temps i com que es faci això, deixaré la meva feina i estaré a l'alcaldia d'Abrera, a la disposició de tots els veïns, com ara. Concretament amb Convergència vàrem estar governant la legislatura passada amb una molt bona experiència, es va fer un treball molt pròxim, un treball de qualitat, i amb Esquerra Republicana, per les entrevistes que hem tingut amb ells, les converses que hem mantingut i les seves línies de treball coincidien en el nostre projecte de municipi i això ha sigut que arribéssim amb una bona entensa. El compromís ha sigut per al poble i és un compromís de treball per cada veí i per cada veïna del municipi. Volem donar molta força a promoció econòmica, treballar per la gent que està patint la sacra de l'atur, diguem-ne. Volem continuar recolzant serveis socials, benestar social, i marcar, escurçar la distància social que n'hi ha entre els veïns i ajudar la gent que més ho necessita. Per nosaltres aquests eixos són molt importants. Espais públics de qualitat, millorar la seguretat ciutadana, treballar per al POUM, també són uns dels eixos principals que tenim com a objectius millorar en aquesta legislatura. Cap deute. Vàrem liquidar el deute amb els bancs la legislatura passada i això ha provocat que en comptes de pagar interessos als bancs els dediquem per donar-li més recursos a la gent que més ho necessita. Vaig llegir a un diari de tirada nacional que estaven entre els 6 millors pobles gestionats de tota Espanya. Tenim un romanent de tesoreria perquè al municipi va haver la instal·lació, ara mateix vivim la instal·lació d'un gran centre logístic d'una empresa d'alimentació molt coneguda i això, amb les llicències d'obres pertinents i amb el terreny que es va necessitar perquè aquesta empresa s'instal·lés, doncs va generar uns beneficis al municipi que nosaltres els cuidem i els ubiquem per a la disposició de la ciutadania, que més ho necessiti. És al final un objectiu que tenim perquè al final la cultura és la nostra identitat i és al final entenem que una peça molt elemental de la nostra pertinença al territori. I com a tal, n'hi ha dues estructures en aquesta legislatura noves. Una és suport a les entitats, suport a les festes locals, i les altres és una acció cultural des de l'Ajuntament on mirem i cuidem el patrimoni que tenim històric amb el seu arxiu i fem aquest lligam, fem aquestes dues eines que facin donar una consistència molt forta a la cultura en general del poble. El patrimoni que tenim cultural, també tenim un patrimoni natural i tots els vèrtexs que tenim naturals, corredors biològics al municipi són molt importants i continuarem fomentant-los i continuarem promocionant-los dins de la sostenibilitat i el respecte. L'atur, immediatament. L'atur i les situacions dramàtiques que es poden arribar a viure en casa d'alguns veïns, automàticament les erradicaria. No podem catalogar a Abrera com un poble que pateix una crisi molt expandida en el municipi, però per mi, encara que n'hi hagi una família que ho està passant malament, jo assumeixo aquesta responsabilitat i nosaltres ens dediquem a ajudar dins de les nostres responsabilitats. El millor per Abrera, per cada veí i per cada veïna d'Abrera.